Hem quedat a casa la Dora. Maria, hem quedat a casa la Berta. La Berta? La filla de la Dora. Hi vaig parlar jo. Sí, però després jo vaig parlar amb la Dora. Si no et dic que no, però truquem-li si sortim de dubtes. No, que dirà que sóc un desastre. No, hem d'anar al seu pis, a dalt del súper. Com a mínim avui no plou. Te'n recordes el xàfec que ens va fer l'últim cop? Quin xàfec? Quan vas agafar la pneumònia. Res, és igual. Segur que saps on és el carrer del súper. Ai, però que no anàvem a la fundació, encara farem tard. Són capaços de donar la meva medicació a qualsevol altra. Anem a dinar amb la Dora. Maria, et van excloure de l'assaig clínic, perquè el tractament de la pneumònia invalidava el resultat de l'experiment. Ara només prens la medicació normal. Estàs segura? Ei, noies. Imita-la. Ai, hola. Molt bé, Maria. Has trobat al carrer del súper? Sí. Us anava trucant, pensava que us havíeu perdut. No, no ens hem perdut. És que no sabíem si havíem quedat aquí o a casa la Berta. Aquí ja la vaig telefonar a la Maria. I la Berta? La Berta és aquí a prop, a la botiga. D'aquí una estona sortirà. Ah, doncs anem-la a buscar i així ens ensenya la botiga. Sí, qui m'has dit que era la Berta? La meva filla. Ah, això mateix, ja m'ho pensava. Apa, anem. M'encanta. Em vaig tenir una així a la universitat. Et queda molt bé. I tant. Vols dir? Llavors pesava 10 quilos menys, com a mínim. És l'última que ens queda, eh? Les 5 que van carregar l'Alicia han volat, tu. Ah, doncs aquesta també vola. Me la quedo. Vols dir? No. A veure, no és que no et quedi bé, però realment la necessites? Són força diners. Esclar que la necessito per sentir-me més jove. Ah, i el folar també. Fas una bona compra, Maria. Aquesta peça no passa mai de moda i és de molt bona qualitat. I l'afavoreix? Sí. Ai, així diré que me la posin al taüt. Ai, Maria. Fes-me el favor. Paga tu. Sí. Hauríem d'anar passant que en Monràs deu estar enfilant-se per les parets. En Monràs és el seu home. Sí, ja m'he pensat que no era el gat. Podeu anar passant, si voleu, i posa'm els canelons a gratinar, mama. Jo li cobro això i tanco. Apa, fins ara. Fins ara. Fins ara. Anem, Maria. Ai, estrenaré el folar demà mateix per anar a la fundació. Vas a l'ACE? Jo Sí. també. Ah, mira, ja ens veurem. Adéu. Adéu. Això no cal. Ets molt generosa, Pilar. T'he fet un 10% de descompte. Com a client preferent, que diu l'Alicia. Ah, moltes gràcies. Ja li diré a la Maria. Bé. Però no et pensis que li pago jo, eh? Ah, com que la targeta és teva. Sí, és el meu nom. El banc ens va aconsellar que per l'estat de la Maria era millor que obríssim un compte corrent a nom de totes dues, per les despeses del dia a dia. Així no es descontrola. Ah, sí? Tan malament està? Sí, si ho sabessis. El gestor es va espantar moltíssim quan va veure uns moviments estranys al seu compte. La Maria va treure molts diners i després no se'n recordava què n'havia fet. No és que no sabem què n'ha fet, potser s'ha llançat. Ai, què dius? Doncs se la veu molt eixerida. No, sí, té moments de lucidesa, però... Té, signa. Fa una estona no sabia si veníem a casa vostra o si anàvem a l'ACE. Però ella continua anant a l'ACE, oi? Sí, i va per fer el taller de memòria. Però no ha acabat d'encaixar que la traguessin de l'assaig clínic. Té l'obsessió de tornar a l'experiment. Ai, pobra. El pitjor és que en moltes coses ja no es pot valdre per si mateixa. No pot cuinar, no pot estar sola. I té alguna ajuda a casa? Sí, pràcticament m'he instal·lat a casa seva. Ets una bona amiga, Pilar. Això només ho faria un fill. Adéu. Ara que en Josep se n'ha anat, qui vol unes trufes amb gelat? Ah, Jo. Ah, molt bé. Doncs vinga, au. Vinga amb tu i de passada t'ajudo. Ah, no, dona, si tu ets la convidada. No costa res, eh? Gràcies, Pilar. Mamà, t'has pres la pastilla? ai no, quin cap el meu. Allà. Què, ja has acabat? Ja en tinc prou de jocs de memòria. Gossa, bata, peix, claus, rata, mandonguilla. Et demano un taxi per anar a casa? No, encara no. I tu, Dora, ja has acabat? Jo sí, però la Berta tenia entrevista amb el metge. Tot just hi acaba d'entrar i ja m'estan xiulant les orelles. Ai, doncs em quedo una estona amb tu, fins que no marxis. Però no estaves tan cansada? Allò, ja descanso aquí, mentre no surt la Berta. Quan surti ja l'acompanyarem nosaltres a casa en cotxe. Bé, doncs si és així, us deixo que m'estan esperant. Molt bé, vés tranquil·la. On és la Maria?
Dora, i la Maria? Ai, Pilar, que em mataràs. Va, tranquil·litza't i digue'm on és la Maria. No tinc perdó de Déu. Però, Dora, em pots dir què carai heu fet? La Maria volia aconseguir tant sí com no les pastilles de l'experiment, les que li van assignar. Diu que les guarden aquí. Però on ho ha tret, això? Ah, no ho sé. On s'ha ficat la Maria? Volia que jo m'acompanyés, però hi ha anat tota sola. On? A la farmaciola. Potser l'hauria d'haver acompanyat jo. No hi hauríeu d'haver anat cap de les dues. Esperem que no hagi sortit a l'edifici. Potser que li digui alguna cosa a la Berta, no? No tenim temps. I si avisem el vigilant perquè ens ajudi? No, m'estimo més que no. Si ho arribes a fer a la direcció tindrem un problema. Com has pogut ajudar la Maria a fer una cosa així? Jo no volia, t'ho prometo que no ho volia fer. Doncs si no ho volies fer, ho hauries pogut impedir, Dora. Oh, ja ho he intentat, però ella estava tan obsessionada. No sé com ha sigut, però m'ha convençut. Com t'ha pogut convèncer d'una cosa així? És que jo... Ella... L'he vista tan malament. Justament per això. Està malament i l'últim que necessitava és fer una bogeria com aquesta. Ho sento molt, Pilar. Molt. Maria. Però com has pogut, Maria? No saps el disgust que hem tingut? Oi? Sí, maca. Va. Vamos. Aixequem-la. No pateixis. Som aquí, Maria. Oh, vinga. Què, que no et podré deixar mai més sola? Mare meva. Vinga. Què hem de fer amb tu? No passa res. Només ho hem d'endreçar per colors. Em sento com quan era petita. Pilar, ja ens podries fer de mestre, eh? Sí, home, impossible. M'he d'emprovar tota la botiga? Em sembla que la Pilar s'ho està passant més bé que tu aquí ben del pla. Ui, aquest és difícil, eh? Tu com el veus? Blau. Verd, oi? Encara serem allò. Ai, allò... Ah, sí, dona, ja sé què vols dir. Allò... Daltòniques. Això mateix. Ai, cada dia em costa més trobar les paraules. Aquesta era difícil, eh? Oi, que maco. T'afavoreix. Comprem-lo. És el meu, el que portava abans. Ah. Ai. A veure. Ai, és la nena. Hola, filla. Em sents? Ui, fa molt soroll, això. Me'n vaig a fora. Ariadna, gairebé no et sento. No li he sabut dir. Tenia por que s'ho prengués malament. Li deu estar trucant des de l'aeroport. De Barcelona? Què ets, Ariadna? Sí. Tu, la Pilar, suposo. Sí. Seiem? I la meva mare? Està venint. Vols prendre alguna cosa? No, gràcies. I com està? Quan ve qui ve del ras s'hi troba molt bé. I té una amiga. Ja. I la malaltia? Bé, fa el seu curs. Té llacunes, però avui està més animada. No entenc per què no m'heu avisat abans. Sóc la seva filla. I encara que la meva mare s'hi negui, tinc dret a saber que té Alzheimer. Sí, això és el que li hem dit sempre. Ets gericultora, oi? Sí, Com a professional hauries de saber que el paper de la família és vital en aquests casos. sí. Però resulta que jo sóc amiga de la Maria. No hi tinc cap obligació professional. A més, ja et vam avisar com va tenir la pneumònia i tu no vas poder venir. Li van donar l'alta de seguida que ho vaig saber. I ningú no em va parlar de l'Alzheimer. Pensava que no calia que vingués. Llàstima. Perquè així ho hauria sabut. Escolta, em sembla que... Ariadna. Mare! Què hi fas a vent del pla?
Hem parlat abans per telèfon. Ah, sí? Seu.